El Fertiberia Balonmano Puerto Sagunto torna a Sobal després de guanyar 34-27 al Torre la Vega en la final del playoff que s'ha celebrat este cap de setmana en el pavelló municipal. Els jugadors van posar totes les seues armes en joc i van realitzar un gran partit acompanyats d'una graderia entregada. Durant la final, tots dos equips van eixir a la pista blava del pavelló municipal, disposats a tornar a la màxima categoria, i durant els primers minuts, el marcador de l'OVNI va embogir amb l'intercanvi de gols, però passats els primers 10 minuts, el Fertiberia va començar a jugar com un equip de Sobal. Després del pas per vestidors, el Torre la Vega va intentar córrer a la contra i retallar distàncies, però l'avantatge de més de 10 punts en l'electrònic va ser impossible de superar. L'equip va arribar al final del partit guanyant amb solvència i la graderia de l'OVNI va embogir animant feliç i convertint el pavelló en tot un fortí tal com ho va ser durant l'època de Sobal. Tot el club va remar a una i finalment l'equip torna a Sobal una temporada després de perdre la categoria. Després de la victòria, els jugadors acompanyats pel president del club, Juanjo Bataller, la directiva i el cos tècnic, ho van celebrar en la pista amb l'afició i amb l'alcalde en funcions, Quico Fernández, el regidor d'Esports en funcions, Miguel Chover, el regidor de Cultura en funcions, José Manuel Tarazona, i el candidat a l'alcaldia de Sagunt, Darío Moreno. Nos ha costado mucho. El equipo ha hecho una fase fantástica, hemos hecho todo lo que le habíamos pedido que hiciera y hemos estado un año en el infierno, pero hemos vuelto a Sobal. Posteriorment, la festa es va traslladar al Parc Rei Juan Carlos I del Triangle Umbral, on es van sumar els regidors en funcions Sergio Muniesa, Maribel Sáez i Manuel González. Van dir que tornaríem, que volveríamos, volvemos en Sobal de nuevo. Gran trabajo de este gran equipo, del equipo técnico, de la directiva y sobre todo de la afición. ¡Amunt!